No, uh, vull recordar, l'altre dia em vas fer una pregunta abans de la prèvia de l'Elx, o no estem d'acord. Podem estar o no podem estar d'acord amb valoracions? Cadascú jo crec que veu el futbol de diferent manera, uns acertada o no. Quina és la correcta? No, la correcta no és la que dic jo, és la que creu cada que, que, que l'ha vist. No cedíem el terreny. Hem començat a anar amb el mateix plantejament de sempre, anar per al partit, anar a buscar-los amb ells, quan podíem, quan no podíem, hem juntat línies, però no per buscar els espais a la contra, sinó per intentar seguir triangulant, i sí és cert que el matís que té l'Alcorcón envers altres equips és que apreta molt, sobretot el central surt de molt. Què provoca això? Que deixen espais. Què provoca això? que nosaltres no, no som caps quadrats i si sabem que no podem entrar pel mig o per les bandes, jugar un pèl més llarg. Però no hem replegat per jugar a la contra. Hem fet el camp petit nosaltres amb construcció per deixar espais a darrere i voler sortir. Que a vegades ho hem fet i els hem dit a mitja part, massa exageradament, sense tanta pressió, o sí, sigui, a vegades hem tirat pilotes que no havíem d'haver fet i que havíem d'haver tingut potser una, una circulació més, més, més llarga. No, Raül s'ha adaptat bé i, i, i s'ha de seguir adaptant bé, el que passa que, que bueno, sabíem del perill ells en el joc aèric amb Oriol Riera i pensàvem doncs, que Raül ens podia, jugar, ens podia ajudar molt en aquest sentit. Pablo també ho, ho, està fent bé, ho estava fent bé, però pensava que era més, més potent per al Raül. També jugàvem amb l'avantatge que es coneix molt bé amb, amb Abram, de que tenen bona sintonia. I a veure, i tots els equips juguem a futbol, vull dir que tampoc és que els jugadors necessitin aquella adaptació tan tremenda per jugar al Sabadell que si no porten tres setmanes no poden jugar. Ell venia d'entrenar amb un equip de superior categoria, bé rodat, venia en forma, per tant, a jugar. Bueno, buscaven molta mobilitat, sobretot per la part de, de davant, amb gent que pogués entrar entre el central i el lateral, sabent doncs, tant que la Guàrdia com va Bavent sortien molt a pressionar el nostre davanter i creaven molts espais, ja et dic, entre centrals i lateral. Homes com Arteaga, homes com Gato, homes com Lanza, saben llegir i interpretar molt bé aquestes desmarcades a, a l'espai. Uh, deia que, que l'Alcorcón era el millor equip actual del moment uh, de la categoria. Uh, també vaig dir que el Sabadell no ha sigut inferior en resultat sí, però en joc a cap, i ara ho puc dir després d'una volta, a cap rival dels quals s'ha enfrontat, uns hem guanyat, uns hem perdut, uns hem empatat, però crec que el Sabadell no és inferior a ningú a un únic partit. El que passa és que les jornades o les temporades són de 42 partits i aquí és una, és una marató, no et serveix de res de guanyar avui a la Corcon, si la setmana que ve no guanyes contra o perds contra el Girona, si l'altre vas a Villarreal i tornes a perdre o no guanyes, avui, els partits s'han de jugar al partit. Si juguem tots els partits amb la mateixa intensitat, amb alguna cosa més de joc com el que avui, serem un rival molt difícil de, de guanyar. Aquest és la, el nostre propòsit. Uh, sí, és important, és important i molt important guanyar a casa, perquè l'any passat ens va, ens va donar molt, semblava que havíem rectificat aquest pèl de resultats i punts en quant a fora, i ara ho havíem de fer a, a, a casa, no? És important guanyar, però sobretot Uh, pel fet de que sempre diem que jugar a casa és aquest plus, aquest factor que et dona més. Però per jugar a casa ho hem de fer com ho hem fet avui, amb aquesta intensitat, amb aquesta precisió, amb aquestes ganes, amb aquesta voluntat. A vegades surten o no surten les coses, però intentant, proposant, fent alguna cosa, no esperant el rival. I aquest ha de ser l'esperit i ha de ser el mirall per seguir amb altres partits. Sí. Sí, mira, avui hem, la setmana passada vam perdre per l'estratègia, avui l'estratègia ha sigut les que han, el que ens ha donat la, la victòria. Penso que ha sigut un partit bastant, bastant controlat, és important també pensar, com diu el Mario, que el millor equip de la categoria, l'equip que estava més en forma en el moment, s'hagi adaptat a nosaltres posant un, un tribut allà. És cert que venien amb les baixes de, de les dues bandes, però han tingut que retallar amb Rubén Sant, amb Abran jugant de mitja punta quan, quan, quan juga eh, sempre de pivot, en Miguel amb Miguel Lez allà en una zona intermitja, vull dir, s'ha adaptat a nosaltres, això també és important, no?, reconèixer que els equips venen, ens estudien i miren com frenar-nos, això penso que és de, de la per, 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 per nostra que hàgim tret un, un resultat tan positiu amb la porteria zero contra un equip que, que està amb ascens. és llicència per veure que som un equip regular. Eh, uh, trobo a faltar uns quants punts més. El que passa que el que trobo a faltar són tres jugadors que no tingui i m'agradaria tenir per, per lesions. No? El que passa que bueno, jo penso que és, que és just. Al final la classificació et posa et posa un tets després de 42 partits. Ara portem la meitat, però repeteixo, em queda un mal regust de potser un parell de punts o tres punts més aquí, com sobretot el partit de de i, bueno, i alguna eliminatòria potser més de Copa. Sí, sí, en regularitat. Sí, jo crec que és regular. No vol dir que per fer 30 i el Sabadell o els equips fan més punts a les segones voltes, doncs pues 30, pues 35 més, 65. No, potser en fem 20, potser en fem 40. Intentarem fer tots els que estan en, en joc, sapiguent doncs, que és molt difícil i sabent doncs, que el dissabte ve un equip com el Girona, un altre equip que està en llocs descents, un altre equip que està fent molt i molt bona temporada i un altre equip que haurem d'intentar guanyar amb l'ajuda de tots. Bueno, motiva el fet primer de tot de jugar a casa, motiva el fet de, de rebre un equip que està en un estat de forma molt gran, motiva el fet de rebre un equip català de casa que el veus que està amb aquesta enveja sana de que està en els llocs de capdavanters, per què? Perquè està fent una feina molt ben feta, perquè té molt bons jugadors i perquè té, o està obtinguent molt bons resultats. Motiva per tot, jo crec que pot ser un, un gran perdit. Sí, jo pensava que li, li traurien la, la targeta amb aquella discussió que ha tingut per allà, però no l'he canviat, per això l'han no va poder entrenar al 100% l'últim partit perquè es va, va ai, perdona, l'últim entrenament perquè va patir un mal gest a l'esquena, tenia moltes dificultats per, per moure's, gràcies al doctor i als serveis metges i a Hombet i els fisios l'han pogut recuperar pel partit i pensàvem que, bueno, que ja en tenia prou, havia fet un gran esforç i sempre és bo tenir l'ança dins del camp, però bueno, diversos motius han fet el, el que el substitueixi.